Continuem amb les activitats de Nadal per a nens i nenes. Ara mateix em trobo a les cuines de l'Espai Natura, és a dir, de la Masia de Can Déu. I tot és a punt perquè comenci una activitat molt especial, buscar el tió. És una activitat que es va plantejar ja fa uns anys, davant de la... va començar a aparèixer gent aquí, famílies al bosc, no?, buscant tions, i vam dir, ostres, realment la gent té bastant desconeixement de la tradició, i bueno, vam trobar una cabuda aquí, vam voler això, fer una petita història i fer aquest taller que agrada molt a les famílies. Tot té el seu, eh? Ja, el conte sobretot és aquí, en aquest entorn, dins la cuina de la Masia, i agrada moltíssim, i després també el poder anar al bosc i la il·lusió de trobar-se un tronc, no? Perquè encara no és un tió, sinó que és un tronc, també agrada, i finalment el decorar-lo, això també, el fer-se, se'l fa més propi, no? Vull dir, quan se li pinten ells la cara, els nens, li pinten la boca, i li posem una manta perquè no tingui fred, i també la barretina, això, se'l fan molt seu i crec que agrada molt. Un cop les famílies han trobat els tios per un circuit circular del bosc, s'han disposat a decorar-los de manera molt creativa. I aquests han estat alguns dels resultats. Superbien, nos ha gustado mucho. Lo descubrimos por la newsletter. Hemos hecho varias actividades y la verdad que nos ha gustado mucho. Ha estado muy divertido. ¡Dile bravo! Yeah. ¡Bravo! ¡Bravo!